És molt formosa aquesta bossa que ens han regalat. Aquí dins deu haver-hi l'esmorzar, no? L'esmorzar? No, home, no! L'esmorzar, dice! L'esmorzar a casa, que si no aquí te'l fotran els del PID. Això és el kit del diputado, ja veuràs. Aquí tens l'acreditació per passar. El telèfon mòbil, el celular. Mira, espero que hi hagin fotut jocs, perquè si no, em sembla que aquest any ens avorrirem bastant. Joan, aquesta no és l'actitud. Jo he vingut per treballar dur per la independència de Catalunya. Sí, home, i no se les van a dar por guapos, la independència. Per què no? Perquè els del PP són tots una colla de jacobins. Que comença! Alfred, no fotis tonteries, home, que aquí no estem per hòsties. Aquí a Madrid tot és molt sèrio. Señor presidente, señorías, buenas tardes. Mariano! Hola. Antes de empezar con la lista de cosas a recortar, quiero hacer una pregunta. ¿Estamos a favor de la independencia de Cataluña? Lo digo porque lo votamos y ya nos lo quitamos encima. ¿De acuerdo? Vota. Vista la votación, proclamo la independencia de Catalunya. Catalans, felicitats. Ho has sentit, Joan? Ens han donat la independència! Sí! I per la cara! Independència! Independència! ¡Novatada! ¡Se lo ha creído, matarle! ¡Mira! ¿Has visto el huevo? Eso creo que no voy a ir a fundir, me cago en... ¡Soy innocente!